Presento els meus pares, la meva mare, el meu pare. Estan pintats amb aproximadament 6 anys de diferència. En el quadre de la meva mare, jo encara estudiava Belles Arts. Està pintat amb colors que jo em fabricava, que bàsicament eren com els colors primaris. Que passa que el vermell era a la terra de Pozoli, el blau un blauet i el groc, de fet, era un ocre. El fet del retrat de la meva mare, la intenció, l'actitud a l'hora de pintar-lo era una actitud de complaure-la. O sigui, que estigués ella més contenta que jo. Un retrat en el que vaig buscar un gest característic. Més que buscar, el vaig trobar. Perquè aquest gest de posar-se la mà a la cara era un gest que repetia molt. El tractament és un tractament de pintura gruixuda i sobretot, diguem-ne, com molt respecte i molta cura perquè fos un retrat, diguem-ne, retrat. En canvi, el retrat del pare, més que un retrat que li agradés a ell, era un retrat perquè em fes feliç a mi. I vaig tirar pel dret, vestir-lo de vermell, ell que sempre anava vestit de gris, i això m'ho va retreure. És un retrat que buscava allò que podríem dir l'expressió. Expressió en els ulls, en la boca i sobretot a les mans. Jo no sé per què en aquell moment devia tenir els colors que només tenia vermells, i si ens hi fixem, està tot pintat amb una mica de taronja, molt poc, 2 vermells, un carmí, un negre i un blanc. En els 2 quadros es pot veure que una constant meva ha estat sempre el partir d'un color a la recerca de la realitat. No mirar la realitat i buscar el color, sinó al revés. Un amor pel color de tu. I el fet de mesclar els colors més a la tela que a la paleta. És avui ensenyar aquests retrats, és per mi un record i un homenatge als meus progenitors, que diuen ara. Ja no es diuen pares, es diuen progenitors. Espero que aquest petit homenatge familiar us hagi agradat, us hagi distret i que sigui una base perquè continueu en la vostra fidelitat en el meu canal. Moltes gràcies.